Hola, sóc en Pau Llambies, filmmaker i pilot de dron, i en aquest vídeo t'explicaré pas a pas com calibrar correctament el teu dron. Pot ser que en alguna ocasió, quan acabes d'engegar el teu dron, t'hagi sortit algun avís que havies de calibrar la IMU o la brúixola. I si estàs començant a volar drons, segurament t'has demanat, molt bé, i tot això què és? I com ho he de fer, no? Molt bé, ara t'ho explicaré, però primer intro i començam. Quan vaig tenir el meu primer dron de JI, devia ser el 2018 o així, pràcticament cada vegada que engegava el dron sortia algun avís que havia de calibrar una cosa o una altra. I a més, si intentaves volar el dron a prop d'un cotxe o d'algun element metàl·lic, moltes vegades podies arribar a tenir problemes i que el dron es comportés de manera erràtica, no? No sé si és que abans els drons eren més sensibles en aquest tipus d'interferències o alguna cosa així, no ho sé, no en tinc ni idea, però ara que pràcticament estic volant el dron cada dia, quasi mai no em surten ja aquest tipus d'avisos. L'any passat, de fet, me'n vaig endur el dron a Tailàndia, vaig estar volant allà i tot i que havia fet un vol molt llarg i havia duit el dron diversos dies dins la motxilla, ni tan sols la primera vegada em va sortir cap avís d'aquest tipus de calibració. No sé si això ha canviat, però vaja, tant si et surten aquest tipus d'avisos com si no, sí que és important que regularment facis aquest tipus de manteniment en el teu equip. Ja no només calibracions d'IMU, de brúixola, sinó també una neteja i altres tipus de calibracions. A més, et recomanaria que aquestes calibracions les facis una vegada estàs a casa i no quan arribes al lloc de gravació. Perquè per una banda farà que no perdis temps una vegada estàs al lloc de gravació i per altra, com que per fer aquesta calibració necessites una superfície plana, ja sigui una taula o terra mateix, serà molt més còmode fer-ho des de casa. La brúixola, com ja te deus imaginar, és allò que permet al dron tenir una referència i una bona orientació respecte al nord magnètic. És igual que una brúixola d'aquestes que es fan servir per anar d'excursió. A més, aquesta brúixola permet millorar l'estabilitat i la precisió durant el vol i també tenir una bona posició GPS. Per tant, si tens una desconnexió del dron, és molt important que aquesta brúixola estigui ben calibrada per assegurar-te que el dron, si està ben configurat, torni de manera automàtica al lloc exacte des d'on s'ha enlairat. Per tant, és important especialment calibrar aquesta brúixola si t'has desplaçat de lloc, si has anat en cotxe o si el dron pot haver estat exposat a interferències electromagnètiques. Per calibrar la brúixola del teu dron, una vegada tinguis engegat el dron i el radiocontrol i s'hagin enllaçat i ja et surti aquesta pantalla, vens aquí al menú i a la pestanya de seguretat a baix veuràs una opció per calibrar tant la brúixola com la IMU. Per calibrar la brúixola li donem aquí i aquí t'anirà indicant els passos que has d'anar a seguir. Veus que aquí t'indica que has d'allunyar-te d'objectes metàl·lics o que tinguin electricitat i que la distància entre el dron i el terra sigui almenys d'1,5 metres. Li donem a iniciar i aquí ens indica que hem de rotar el dron de manera horitzontal, d'aquesta manera. Una vegada està ok, ens diu que fem la mateixa rotació però en vertical. I si ho hem fet de manera correcta, veus que aquí el radiocontrol ens diu calibració completada, ja podem deixar el dron i ja hem acabat. Per cert, si t'agrada aquest vídeo no oblidis subscriure't al canal per no perdre't els propers vídeos. Ja estàs subscrit? Idò, va, anem per feina. Què és la IMU? IMU són les sigles en anglès d'unitat de mesura inercial i això fa referència al dispositiu que du el dron i que mesura la velocitat, orientació i temes de gravitació del dron. És a dir, que la IMU és allò que ens dona informació a la pantalla del radiocontrol sobre quina velocitat va el dron, quina posició té o els moviments que està fent. Per tant, la IMU és vital per mantenir l'estabilitat del dron per una banda i per la seva navegació. I sense ella realment seria molt complicat poder controlar el dron de manera precisa. Així que ja te pots imaginar lo necessari que és que aquesta IMU estigui ben calibrada. Per això, ara que ja saps per què serveix, anem a veure com calibrar-la. Per calibrar la IMU del dron, una vegada has engegat el dron i el radiocontrol, col·loques el dron sobre una superfície plana i vens aquí al menú i a la pestanya seguretat, on abans hem fet la calibració de brúixola, farem la calibració de la IMU. Veus que ara posa brúixola normal, IMU normal. Si tingués algun problema aquí ens indicaria que ho hem de calibrar. En aquest cas no seria necessari, però veurem com s'ha de fer, es pot fer igualment. I aquí li donaríem a IMU normal, calibrar, i aquí, igual que abans, ens anirà indicant com hem de fer aquest procés. Per fer-ho, veus que jo ja tinc el dron col·locat tal com surt en aquesta imatge, ens diu que el col·loquem en una superfície plana, que no es mogui, i anar seguint les instruccions. Ha d'estar la nau engegada sense arrencar els motors i li donem aquí a iniciar. Aquí veus que et va ensenyant un percentatge de la calibració a mesura que es va avançant. Veus que ara parpadegen els llums del dron i aquí ens ha canviat la imatge.
Llavors, movem el dron perquè quedi tal com surt en aquesta imatge. Ara, una altra vegada, quan torni a estar correcte i haguem de canviar, tornen a parpellejar els llums verds. Hem de canviar la posició del dron, cap per avall, com surt en aquesta imatge. Tornem a esperar, tornen a parpellejar els llums. Ens indica aquí com l'hem de col·locar, el col·locam així. I finalment, l'última posició, que és en vertical. I una vegada acabat, veus que ens surt que està reiniciant el dron. El podem col·locar normal. I ens indica calibració completada i hem acabat de calibrar la IMU del dron. Una altra cosa a tenir en compte és que durant el vol pots comprovar l'estabilitat del dron a la pantalla de radiocontrol, com pots veure aquí. I tot això és especialment important que ho vagis revisant quan fa molt de vent, perquè encara que tu estiguis veient una imatge totalment estable, has de tenir en compte que això és pel gimbal de la càmera, que serveix per tenir una imatge estable inclús quan el dron s'està movent. Com veus, el gimbal de la càmera, que són aquests eixos que aguanten la càmera, fan que la càmera es mantengui horitzontal encara que el dron s'estigui movent, com podria ser en cas de vent. Veus que la càmera sempre està totalment horitzontal. És a dir, que és possible que el dron s'estigui movent més del que penses i tinguis una falsa sensació d'estabilitat. Ara ja saps què són la IMU i la brúixola i com calibrar-les correctament per volar de manera segura. Així que si t'ha agradat aquest vídeo, aquí en tens un altre que també t'agradarà i aquí tens un botó per subscriure't i no perdre't els propers vídeos. Adeu!